necessitaria que es pogués refundar el partit amb un nom nou, amb unes cares noves. El diputat menorquí Antoni Camps advoca per la refundació del Partit Popular, creu que s'ha arribat a una situació insostenible i que s'hauria de convocar un congrés extraordinari. Anuncia que, de fet, aquest serà el seu darrer any com a càrrec electe del PP. Vén de donar pas a altres persones. Jo crec que hi ha d'haver noves idees, noves cares i s'ha de renovar el partit. És a dir, per tant, no m'aniré de la política culpa d'això, sinó, vamos, inclús te diré més. És a dir, això me dona més ganes de continuar, en tot cas. Però bueno, jo dic que la meva etapa jo crec que ja està. Un històric del PP, l'expresident del Parlament, Joan Huguet, defensa un procés de primàries per elegir el substitut de Mariano Rajoy. Huguet és partidari que Rajoy exerceixi de cap a l'oposició fins a desembre i que després es convoqui un congrés extraordinari el gener del 2019 per conformar, segons diu, un projecte creïble. L'actual portaveu parlamentari, Marc Aprovens, ha evitat pronunciar-se sobre el futur del partit a l'espera del que pugui decidir demà el Comitè Executiu Nacional. S'adonarà a les persones de tots els comunitaris, tots els representants, la informació sobre les properes passes a seguir per part del Partit Popular. I jo crec que la lògica és esperar a demà. Altres veus de la formació demanen calma quan l'adjunt a la presidència del PP, Sebastià Sagreres. El primer que ha de fer el Partit Popular és assentar-se a l'oposició, que és aquí on ens ha tocat estar per aquest cambalatge que va passar la setmana passada, i caminar a poc en tranquil·litat, sense pressa però sense pausa. Sagreres diu que s'ha de ser prudent i fer feina ara des de l'oposició de manera contundent.